És important saber distingir entre un so obert o tancat per tal d'accentuar correctament les paraules en català. Hola nois, benvinguts a la segona classe de català. Avui tractarem el tema de la pronunciació dels sons vocàlics en català. En català tenim 5 vocals: la A, la E, la I, la O i la U. A diferència del castellà, on cadascuna d'aquestes vocals correspon a un sol so, en català tenim que hi ha fins a 8 sons vocàlics diferents, tot i haver-hi només 5 vocals. D'acord? Seguidament els veurem. Comencem per les vocals que sempre es pronuncien igual. D'una banda tenim la I, per exemple, immens, petit, sempre sona I. I d'altra banda tenim la U, que sempre sonarà U. Per exemple, udol, perdut. D'acord? Molt bé. Seguim amb la E. La E pot tenir fins a 3 sons diferents. D'una banda tenim la E oberta, E, la E tancada, E, i la E que sona com a vocal neutra, E. Per exemple, amb la E oberta tenim els verbs saber, voler, perdre. Amb la E tancada, net, tret, paper, accent. I amb la E que sona com a vocal neutra, per exemple, cases, estima. D'acord? El so és També tenim la O. La O també pot presentar 3 sons diferents. D'una banda tenim la O oberta, que sona així, O, la O tancada, O, i la O que sona com una U, U. Amb la O oberta, per exemple, tenim cosa, roca, O, el so és O. Amb la O tancada, doncs tenim senyor, os, ombra. Vale? I finalment tenim la O que sona com una U, per exemple, jo canto, ballo. D'acord? I finalment tenim la A. La A pot presentar 2 sons diferents. D'una banda tenim la A tònica, per exemple, llapis, buscar, oriental. D'acord? Que sempre sona A. I d'altra banda tenim la A que sona com una vocal neutra. Per exemple, casa. Aquesta segona A de la paraula casa és la vocal neutra, que us dic. I sona així. Doncs bé, aquests són els 8 sons vocàlics que té el català. Us haig de dir també, però, que el català occidental, que és el de Lleida, el de València, no té el so de vocal neutra. D'acord? Només aquest so és típic de les variants orientals, que és la que jo parlo, per exemple, la varietat central. D'acord? Doncs bé, aquesta és una lliçó ràpida, però trobo que és bastant útil i us ajudarà a familiaritzar-vos una mica amb la pronunciació del català. D'acord? Moltes gràcies i ens veiem a la propera.